Si tens una idea de negoci, a Barcelona Activa podràs fer-la realitat. Perquè t'oferim tot l'assessorament i els millors recursos per desenvolupar i fer créixer la teva idea fins que es converteixi en la teva empresa. Per les persones emprenedores, Barcelona va per feina. Amb els temps que corren, que són bastant difícils, crec que una possibilitat és muntar-m'ho pel meu propi compte. El que jo proposo és oferir un sistema de comptabilitat com a freelance a les empreses. El primer punt de partida és molt important que hi hagi algú darrere teu que t'ajudi. Em diuen quines són les passes que he de seguir i, a més, m'ofereixen altres coses que jo no en sabia. És molt enriquidora l'experiència. És un producte viable el que jo estic oferint i penso que funcionarà. Soy Diana y soy la promotora de Galien Skill. Es una empresa que hace consultoría y diseño de producto de moda para empresas asiáticas que tienen clientes en Occidente. A mí me despidieron un viernes y el lunes siguiente estaba apuntada en el curso de Barcelona Activa que te da de iniciación. Empecé a dar forma a esa idea que yo tenía desde hacía 5 años y empecé a trabajar. De cómo me va, tiene 100% que ver Barcelona Activa. Me sigue enseñando a lo que es montar un negocio, a todas esas cosas que no sé hacer. Un día te llaman y te dicen, estás dentro. Ajuntament de Barcelona.